El Centre d'Estudis de l'Hospitalet ha publicat aquest mes de setembre el segon exemplar del projecte Memòria Gràfica dels Barris de l'Hospitalet. Bellvitge és el barri protagonista d'aquest recull de fotografies i textos que l'entitat presenta en format revista. Fotografies antigues i sobretot inèdites són el contingut principal d'aquest monogràfic que mostra com Bellvitge ha passat de les terres de pagès a un paisatge del tot industrial. Tot i tractar-se d'una revista gràfica, també s'hi pot trobar contingut escrit per gent del barri que dona algunes pinzellades de la seva història. Es tracta d'una col·lecció nova d'enguany iniciada el mes de maig amb una publicació dedicada al barri de Santa Eulàlia. Un dels principals objectius del Centre d'Estudis de la Ciutat és que els veïns puguin conèixer part de la memòria dels barris de l'Hospitalet. El principal objectiu sempre és la divulgació. Divulgar la història, divulgar el patrimoni, divulgar anècdotes del que ha estat la trajectòria dels barris. Aquest és el principal objectiu. La revista disposa de diferents seccions fixes a tots els exemplars on es tracten temàtiques diverses. Art i patrimoni, festa major o nomenclàtor són alguns dels espais que formen part de la publicació. En el cas de l'edició dedicada a Bellvitge, es poden trobar curiositats com l'evolució que ha experimentat el nom del barri. En la primera revista hem parlat de l'origen de Bellvitge, que deu un origen d'un nom d'una dona d'origen germànic o d'un nom germànic d'origen germànic de Malvisia, doncs s'ha anat amb el pas del temps convertint en Bellvitge. I això doncs, també té la seva gràcia. Ja ho hem considerat així. Ja t'hem fet un gràfic, per qui no vulgui llegir tant, està en un gràfic, resumit en un gràfic, des de Malvisia fins a Bellvitge. Qualsevol dels dos exemplars publicats fins ara es poden trobar a l'Abacus de la Rambla Just Oliveres o al mateix centre d'estudis.